a tots per venir. Un dissabte a la tarda a Sants. En principi no estava previst que avui ens trobéssim, però els aconteixements s'han esdevingut de forma precipitada i des d'Esquerra Independentista, moviment de base pel canvi d'Esquerra Republicana a Catalunya, hem volgut fer una valoració donada la transcendència dels esdeveniments i d'allò que ha sortit publicat en els mitjans de comunicació. La primera reflexió que volem fer és que la història de l'independentisme ens demostra que la solució als problemes que té Catalunya i a la necessitat d'alliberament nacional i social dels països catalans no es troben fora d'Esquerra Republicana a Catalunya, sinó dins d'Esquerra Republicana a Catalunya. I per això, a Esquerra Independentista, ens comprometem a continuar treballant a dins del partit històric de l'independentisme polític, que és Esquerra, per tal d'aconseguir les fites que la nostra creació ideològica i els nostres estatuts del partit defineixen de forma molt nítida i molt clara: la independència i la justícia social dels països catalans. Nosaltres som lleials a Esquerra Republicana a Catalunya, però no deixarem de ser lleials al canvi que fa ja gairebé 2 anys que estem defensant que es produeixi dins Esquerra. Cal que el partit rebutgi la subordinació al Partit Socialista Obrer Espanyol i exigeixi des de ja el concert econòmic i la independència política com a prioritats de la seva acció. I per tant, rebutgem aquest model de finançament que en aquests moments el govern espanyol vol que ens empassem les catalanes, els catalans i el conjunt de la classe política. Per tant, la recuperació dels objectius polítics històrics de referència d'Esquerra Republicana han d'esdevenir una altra vegada una prioritat del partit. També volem demanar tranquil·litat al conjunt de la militància. Estem convençuts que les tesis del canvi acabaran vencent a dins d'Esquerra Republicana, perquè són les úniques que poden permetre que Esquerra torni a créixer en el futur, torni a captar un major suport electoral que el que hem anat tenint en les últimes eleccions i per tant que Esquerra torni a ser el pal de paller del catalanisme, del canvi, de l'independentisme que en aquests moments necessita com l'aigua aquest país, donada l'actual crisi econòmica que ha deixat sense cap altra sortida als països catalans que l'estat propi per tal de poder fer front a les necessitats que tenen famílies, empreses, treballadors, en definitiva, les classes socials d'aquest país que sense un estat propi i sense aquest concert econòmic que posi fi a l'espoli fiscal no se'n podran sortir de la crisi que cada vegada ens aclapara més a tots. Estem convençuts que Esquerra Republicana tornarà a aglutinar a la gran majoria d'independentistes d'aquest país i per tant val la pena continuar fent pinya al voltant del partit polític de Francesc Macià, del president Companys, que ha tingut moltes dificultats al llarg de la seva història, que ha tingut moltes vicissituds al llarg de la seva història, però que sempre ha acabat sent aquest pal de paller que ens ha acabat portant a tots els catalans i a totes les catalanes a majors quotes de llibertat. Per tot això, Esquerra Republicana a Catalunya no es pot permetre que ni un sol independentista abandoni les regles del nostre partit polític. I amb la mateixa convicció demanem a la direcció d'Esquerra Republicana a Catalunya que deixi de fomentar que independentistes del nostre partit abandonin una formació política que en aquests moments necessita que milers i milers de persones entrin a formar part del nostre projecte polític si de veritat volem aconseguir la independència dels països catalans i la justícia social. Amb baixes al nostre partit no aconseguirem els nostres objectius. Necessitem, tal i com teníem als anys 30, 60, 70.000, 80.000 militants per portar a terme els nostres objectius polítics i en aquests moments encara estem molt lluny d'aquestes xifres. Per tant, el que necessitem és cohesió, és aconseguir conciliar posicions i no demanar, com s'ha fet reiteradament en aquestes últimes setmanes, que companys i companyes de la nostra organització abandonin el partit. També demanem a la direcció del partit la mateixa lleialtat que nosaltres tenim envers Esquerra Republicana de Catalunya.
I per tant, que la direcció es comprometi amb els estatuts del partit i amb les resolucions que va aprovar el conjunt de la militància d'Esquerra en l'últim Congrés Nacional, que defineixen clarament que per decisions importants com és la posició d'Esquerra en relació al nou model de finançament s'ha de convocar un referèndum entre el conjunt de la militància d'Esquerra. Unes decisions que van ser aprovades pel Congrés Nacional i que a més han estat reivindicades i que a més han estat demanades per 1.114 militants del partit que, complint allò que marca l'article 31 dels Estatuts, han aconseguit significar més d'un 10% de la militància d'Esquerra i, per tant, han comportat que la militància exigeixi a la direcció la convocatòria d'un referèndum per tal que tota l'organització es pugui definir en relació a la posició d'Esquerra sobre el model de finançament. Estem convençuts que la possibilitat que té la militància d'Esquerra de rebutjar la misèria de finançament que en aquests moments es proposa al govern espanyol és el primer pas perquè Esquerra Republicana pugui exigir el concert econòmic a les properes eleccions del Parlament de Catalunya i el referèndum d'independència política. És el primer pas de coherència perquè el partit es reforci i pugui afrontar amb garanties les properes convocatòries electorals. Aquesta és la declaració que volíem fer avui, en un moment en què està en dubte la cohesió interna del partit i creiem necessari que, de la mateixa manera que ningú ha de marxar d'Esquerra, també exigim que ningú demani a algun company i companya que marxi del partit. Són moments de tranquil·litat, de calma i sobretot de cohesió i de tenir les idees ben clares.